La Generalitat de Catalunya ha aprovat una convocatòria d'ajuts per a la implementació d'energies renovables en autoconsum, emmagatzematge i usos tèrmics d'energies renovables, les quals subvencionen bona part del cost de les instal·lacions fotovoltaiques entre un 10% i un 40% del preu. Aquestes ajudes tan esperades han sigut una font d'alegria perquè realment estem en una situació que tothom tenia molta il·lusió en aquests sistemes, tant en fotovoltaica, que són els que toquem des de Fotovol, com amb eòlica, tèrmica i emmagatzematge, però són bones notícies i són ben rebudes perquè hi ha una predisposició per part de tothom en general. Les sensacions que tenim i la imatge que ens dona és que tothom té ganes de poder fer petits canvis en el seu dia a dia i hem de parar un moment per apostar per aquests sistemes i continuar amb millors, amb més eficiència, amb aire més net, i la rebuda en general ha sigut molt positiva. La recent convocatòria d'ajuts cobreix a les instal·lacions Compte i No Nom, emmagatzematge per a empreses, autònoms, entitats del tercer sector, sector públic i residencial. Són subvencionables els projectes fotovoltaics, eòlics i per a la generació tèrmica, ja siguin solar tèrmica, biomassa, geotèrmica, hidrotèrmica o aerotèrmica, tret de les tecnologies aire-aire. No serien subvencionables en aquests casos la càrrega de vehicles, amb carregadors d'elèctrics, que formen part d'altres programes, ni la rehabilitació d'edificis, que també forma part d'altres ajuts disponibles. El que sí que, en aquest cas, està molt enfocat en fotovoltaica, perquè també és una de les millors fonts i més accessibles per poder generar la teva pròpia energia. Un dels projectes que acaba de finalitzar l'empresa empordanesa La Garrotxa i que ja està en ple funcionament és a Sant Jaume de Llierca, a l'empresa Pagès Valentí. Consisteix en una instal·lació per autoconsum sobre coberta de 14.000 metres quadrats amb una potència de 1,2 megawatts, formada per més de 2.500 parells fotovoltaics. La promotora de la instal·lació és una empresa tèxtil de producció intensiva, la qual gràcies a les plaques fotovoltaiques estan estalviant bona part de les emissions de CO2 i retallant la seva despesa energètica de forma considerable. D'aquesta manera aconsegueixen millorar la seva competitivitat en un moment on el preu de la llum no deixa de batre rècords. Des del dia 1 van estar molt agraïts amb la feina feta, ho van notar considerablement i realment ens han fet arribar les seves sensacions que la reducció substancial de l'amortització es veurà afectada en més d'un 30% gràcies a haver complert tots aquests terminis i per culpa dels preus que tenim a dia d'avui. Això els fa més competitius respecte a la competència, això els fa que tinguin menys dependència de tercers i poder generar la seva pròpia energia els omple també d'orgull perquè és una instal·lació de més de 1.000 quilowatts i això transformat en aspectes econòmics, doncs és una part molt important també de la seva despesa diària. Fotovol és una empresa d'enginyeria i instal·lació de sistemes de generació d'energia fotovoltaica dedicada a la projecció i execució d'instal·lacions sobre cobertes, sol i marquesines, que treballa principalment com a especistes per mitjans i grans projectes fotovoltaics. Ofereixen un servei integral que engloba tots els aspectes d'una instal·lació fotovoltaica, des de l'estudi previ de la instal·lació fins a la seva posada en funcionament, passant per la realització d'estudis econòmics, energètics, legals i administratius.